estat doncs, entrada de molt de treball. Això ens havíem proposat aprofitar el màxim possible al començament. Sabíem que eren temps difícils perquè venen la festa major, venen vacances, amb el qual hi ha molta personal que ja està de baixa per les vacances, i per tant era un gran repte poder copsar tot el possible l'Ajuntament en molt poc temps. I tenint en compte que després, a partir de setembre, ja entrem a la vida normal, la gent ha d'anar a les seves feines, els regidors, i havien de fer un gran pressing en aquests 3 mesos. Ho hem aconseguit. Jo crec que totes les regidories en aquest moment estan al dia per saber com està la seva regidoria i ja per començar a planificar el que seria el futur més immediat que el futur dels 3 anys i mig que quedaran, que concretarem en el mes de novembre amb el pla de mandat. També ha estat un temps interessant perquè hem fet obrir-nos molt a totes les entitats, associacions, grups, hem fet moltes reunions i per tant hem pogut també copsar molt bé què és el que ens estava demanant la gent. Veïns, els que han vingut a trucar a la porta, els hem rebut i això diria que totes les regidories i jo mateix hem estat aquí doncs, atenent a la gent. Per tant, hem treballat, hem planificat i ens hem obert molt el que volia la ciutadania. I ja hem començat a esbossar alguns petits elements del futur, de com aniria el futur, alguns petits elements, tenint en compte que ja estàvem molt, en algunes àrees ja molt determinat, però ja diem, bueno, escolta, podrem treballar en temes com són d'immigració, en temes com són la participació, en aspectes com és la dona, o com seria el medi ambient i platges. I ja hem començat a anar treballant cap aquí, això i que es notés una mica, en aspectes com la mobilitat. Ja, tendríem, volem anar per